Bé, és una activitat molt emocionant. Ja heu vist la final aquí, els nens i nenes, com competien a través de la lectura. Jo crec que el que té és aquesta part de foment de la lectura, però té una part molt important també col·laborativa. I això és molt important. Per tant, estem treballant aspectes no només de coneixement, d'aprendre a llegir, d'assimilar allò que es fa i de promoure la lectura entre els nens i les nenes, sinó també aquest aspecte col·laboratiu, aquest aspecte de treballar conjuntament els llibres, no? Per tant, i a més els nens s'ho passen teta, no? S'ho passen molt bé. Al principi els impacta això de tenir que llegir 10 llibres i no els hi fa gaire gràcia, però un cop els hi explico de què van els llibres, m'estan demanant en 5 minuts quan poden començar a llegir. I realment el que m'impacta és que nens que no llegeixen mai s'han arribat a llegir 3, 4, 5 llibres i la gran majoria els 10. Què heu après? Ens ha anat bastant bé i jo estic molt contenta perquè m'agrada bastant llegir i un concurs de llegir doncs a mi m'encanta, encara que a alguns de la classe no els hi agradi tant llegir, en aquest llibre, en aquesta lliga, en aquest concurs, hem pogut aconseguir que s'interessi més per la lectura i jo crec que ens ha anat bastant bé. Doncs jo crec que doncs, a alguns els hi ha servit perquè els hi agradi més llegir, d'altres potser com jo i molts més, pues, els hi ha servit per aprendre més sobre els llibres i ja està.